El 13 d'abril, el Consell d'Infants va exposar en audiència pública al Saló de Plens de l'Ajuntament de Reus millores per donar més visibilitat a les referents femenines. Fer una gincama pel centre de Reus buscant pistes sobre diferents dones importants, posar plaques amb informació de referents femenines als carrers o oferir més obres de teatre sobre la igualtat de gènere a les escoles i instituts van ser algunes de les propostes exposades. Ara arriba a les escoles una de les primeres accions en aquesta línia, una capsa amb material educatiu que vol promocionar les dones referents. En aquesta capsa hi ha 10 jocs coeducadors i una capsa de 10 llibres amb històries de diferents dones il·lustres, uns materials creats també en la seva majoria per dones. Llavors a la classe és un moment que la tutoria doncs, es pugui parlar de tots aquests temes doncs, de desigualtat entre gèneres i que evidentment això s'ha de revertir. És molt important, sobretot, conèixer les referents femenines, no? Perquè al final a vegades no les nenes no s'atrevim a fer aquest pas al davant perquè no tenim un referent que hagin vist que ha fet aquesta tasca. No? Hi ha moltes dones científiques, les dones esportistes no? que estan tenint més visibilitat, però sí que és cert que al llarg de la història no l'han tingut. La primera escola que podrà gaudir d'aquesta iniciativa serà la General Prim. A partir del pròxim 8 de gener, els centres educatius de la ciutat que formen part d'aquest Consell d'Infants podran sol·licitar un exemplar d'aquesta capsa amb els materials especials. Uns materials que podran disposar durant un mes i treballar-los en horari de tutoria.